tot una miqueta. I deixa'm visualitzar d'entrada el munt de, diguem, d'opcions per regalar, des de coixins, ninots, joieria, bisuteria, bolsos, penjolls, de tot una miqueta. I la vostra... Doncs just a la fusta, pel Dia dels Enamorats és un lloc extraordinari, perquè aquí podem trobar, segur que trobarem allò que ens agradi. També veig rellotges. I també un tema molt important, que també hi han disfresses, que això, acostant-se a les dates que s'acosten al Carnaval, doncs la disfressa també és aquest material que tenim a la flor de pell. Ràpidament, la mestressa, la mestressa està tenint una clienta que... La clienta, no se'n vagi, mestressa, no se'n vagi. Sí, sí, no, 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 a mi no m'agrada. No se'n vagi, dona, ara perdona la clienta per culpa meva. No, ara vinc, no, perquè ara torna. Torni, senyora, torni, no marxi. És molt fidel, és molt fidel. Molt bé, escolta, mama Déu, ella és la senyora... Sílvia. Senyora Sílvia, estem a la botiga Tot Regal, això estem al carrer... Montmany, número 43, aquí ens trobareu. Molt bé, Montmany 43. Ella, aquesta senyora, és la senyora que m'ha salvat l'entrevista de l'Espai Comerç, que això ja és, a mi ja m'ha fet un regal, només per començar. Escolti, pels nostres oients, ara la Madeu em comentava que s'acosta aquesta data de Sant Valentí, que també, com no, molta gent pot celebrar, i aquest és un lloc idoni per buscar aquell regalet que dius, què puc trobar? Doncs deixi que li faci jo la pregunta, amb aquesta quantitat d'obsequis, de coses, de regals que té, aquí, a Tot Regal, què hi podem trobar? Doncs mira, podeu trobar qualsevol cosa per parella, tant si és per home com per dona, per jove, per gran. Aquí teniu coixins, en t'estimo, en te quiero, en te amo, eh? Aquí podem estimar-nos en qualsevol idioma. Sí, doncs peluixos, si voleu alguna cosa en bisuteria, en acer, en plata, teniu coses més personals també, sí, amb bosses de mà, carteres... cinturons... No, no, la senyora va... Vaig mirant les coses que podeu regalar, perquè és que n'hi ha moltes. Podeu passar per aquí, us assossaré, us anirem a assossar a de totes les cosetes que tenim, sí, i donant consells que podeu quedar molt bé amb tots els regalets que podeu... Quedeu-nos amb, les paraules que diu aquesta senyora. Digue'm. Sí. No, això jo dic que és realment molt difícil entrar aquí a observar, a gaudir de tots els regals que podem trobar i sortir amb les mans buides. També una cosa que m'ha cridat l'atenció en l'aparador aquest tan xulo, ple de colors, és la disfressa. Disfressa de nens o sí, de tothom? Tinc de nens i d'adults. I després els complements. Perruques, també té... Va, vale, sí, vale. Sí, sí, perruques i, bueno, barrets... tots els complements que també comporten la disfressa. Escolti, ara que s'acosta el Carnaval, el Carnestoltes Sant Boià, potser quina és la disfressa innovadora d'aquest any? Jo diria que tiren una mica per tot. Sí? Una mica per tot, sí. Sí. Vale. No hi ha aquella disfressa que dius, ostres, patapam. No, potser seguim una mica amb els clàssics? Amb el, sí, la Casa de Papel. Vale, la Casa de Papel. Sí, els pallassos sempre triomfen. I tant. Pallassos buenos o malos, sí, eh? Sí, sí, exacte. Exacte. Els doncs malos escolta, millor. Amadeu, molt amablement aquesta senyora a la botiga Regal, que repeteixo que aquí trobareu, de veritat us ho dic, moltes i moltes coses. Fins i tot, Amadeu, si vols, et puc portar un pernil, que és un coixí, sí, mireu, que mireu. Sempre és important que no li clavis la mossegada al coixí, perquè si no menjaràs llana. Dit això, dit això. I aquí també teniu, sí, veus, tot el que és Sant Valentí, cosetes, sí, molt vermelletes, molt de... el color vermell que és de, sí, de l'amor, no? Ah, de la també podria ser, també podria ser. Però, de veritat, s'acosta a Sant Valentí, s'acosta a Carnestoltes, ho dic bé, i qualsevol moment que s'acosti d'una celebració que he de fer algun regal, de veritat, no només vingueu obligats a dir que heu de comprar alguna cosa, perquè si veniu comprareu alguna cosa, però gaudiu d'aquesta botiga perquè està realment carregada de propostes per poder regalar. Moltes gràcies, mestressa. Molt bé, gràcies. Doncs ja ho tenim, Amadeu. Oh, oh. Ai!